hi havia una vegada la classe de tercer A que se'n va anar d'excursió, no? Home, se'n va anar d'excursió al mig del bosc. Per arribar al bosc es van posar a caminar. Sí? A veure, un moment. Tothom es va preparar les motxilles i tot. Quan de sobte van sentir un soroll de veu de algú que reia així. A veure com reia. Qui era? Un fantasma. Era un fantasma? Tenia veu de bruixa, De sobte van obrir molt bé els ulls, a veure com ens obrim bé els ulls, ens traiem els ulls a veure què era allò, a veure què era, i es van adonar que era la Isa disfressada perquè estava celebrant una festa de la castanyada. Atenció, la castanyada. Saludarem, perquè per allà